La incineradora de residus perillosos de Constantí ja ha rebut el vistiplau per ampliar la seva activitat i millorar alguns dels processos. En global, Sarpi en aquest projecte invertirà entre 6 i 7 milions d'euros i l'operació li permetrà augmentar la capacitat de tractament de residus. Passarà de les 63.000 tones anuals a fins gairebé les 80.000 tones. En aquest cas, la inversió repercutirà en dos àmbits. En primer lloc, s'habilitarà una nova zona d'emmagatzematge de fins a 600 tones amb alimentació al fons rotatiu. Ens permetran una millor homogeneïtzació abans d'introduir-los en el forn de combustió i això millorarà qualitativament els nostres gasos d'emissió. També s'incorporarà un espai per dipositar sòlids a granel i així es podran eliminar part dels envasos que ara s'incineren. D'altra banda, la nova autorització ambiental permet a Sarpi implantar un nou sistema de tractament de residus líquids. El que permetran és recuperar una part de l'aigua del residu, fer-la utilitzar en altres parts de la planta, amb el que reduirem el consum d'aigua a la nostra instal·lació. Fins aquí hi arriben residus especials de tot tipus que es generen arreu de l'Estat, perquè és l'única instal·lació existent amb aquestes característiques, però sense anar més lluny també rep residus de la indústria química i dels hospitals catalans. L'activitat de l'empresa consisteix en la incineració de residus i aprofitar-ho per produir energia elèctrica i tèrmica en forma de vapor, un 60% per autoconsum i la part restant es comercialitza. Pel que fa a l'ampliació, es va sol·licitar ara fa 4 anys i fins aquest estiu no ha rebut l'acord favorable de declaració d'impacte ambiental. La Generalitat dona llum verda al projecte i reconeix que no suposarà una variació significativa pel que fa als nivells d'emissió de gasos perjudicials. La primera fase podria fer-se efectiva durant el 2022 i encara quedarien 2 anys de marge per completar el projecte.